Ens trobem al poble de Tavascan, al final de la vall de Cardós, a l'extrem nord del Pallars Sobirà. El poble es troba a la confluència del riu de Tavascan i el riu de Lladorre. És d'obligada visita l'església de Sant Bartomeu, construïda el 1704, amb un estil barroc rústic pirinenc. Al costat de l'església, travessant el riu de Tavascan, hi trobem un altre element característic del poble, el Pont Vell de Tavascan. El pont és una obra protegida com a bé cultural d'interès local. És d'estil romànic i amb molt d'encant en les diverses èpoques de l'any. Un altre punt d'interès molt recomanable és la visita guiada a la central hidroelèctrica, que s'amaga a 500 metres de profunditat, dins de la muntanya del Pic de Gueron. L'excursió que proposem avui és fer un tram del GR11, que va des de Tavascan fins al poble d'Aineto. L'excursió s'inicia al Pont Vell de Tavascan i només caldrà seguir les senyals de GR, que en el seu primer tram travessa els carrerons del poble, fins a la sortida per la part superior. El GR que seguim és un sender que travessa els Pirineus per la seva vessant sud. El recorregut va des del Cantàbric fins al Mediterrani, fent un total de 800 quilòmetres. És un recorregut qualificat d'alta muntanya, ja que en molts trams supera els 2.000 metres, malgrat no es pugi cap cim. Comencem el camí enfilant amunt i després de deixar el poble de Tavascan enrere, el recorregut travessa boscos tupits, amb molta ombra per l'abundant vegetació. En passar l'última porta que guarda el bestiar, el camí deixa enrere la vegetació i es fa més esquerp quedant-se al descobert. El tram del GR11 que va de Tavascan i acaba en el petit poble d'Aineto, si es vol, es pot allargar sense gaires dificultats fins al següent punt d'interès del GR, el bonic poble de Llaret. Caldrà vigilar els nens, ja que en aquest últim tram del trajecte el camí és més estret i presenta una forta caiguda. Amb una mica de cura i precaució se supera sense més dificultats. En pocs minuts arribarem al petit poble d'Aineto. Els felins que habiten el poble ens donaran la benvinguda i ens acompanyaran en el seu recorregut pels carrerons. Aineto forma part de les Viles Florides i a l'estiu vesteix amb moltes i boniques flors als seus carrers i balcons, que engalanen el poble. En el centre del poble trobarem la plaça amb l'església romànica de Sant Romà, que data del segle XII, molt ben conservada. Si estem acalorats i volem refrescar-nos una mica, la font del poble pot fer servei, tot i que l'aigua no extractada és completament potable i ben fresca. Des d'Aineto ens acomiadem. Teniu tota la informació del TRAC i de la visita a la central hidroelèctrica a la descripció. Fins la propera sortida!